Mira'm als ulls, un projecte col·lectiu, artístic i transformador. Una campanya de sensibilització i prevenció contra la violència de gènere. Escultura mural. El cor del projecte és aquesta obra, la mirada d'una dona creada amb tècnica mixta de pintura, dibuix i trencadís. Els seus cabells plens de frases escrites per la ciutadania. Es conten històries, emocions i reivindicacions. El mural no sols es mira, ens mira. I cada mirada hi ha una crida a la consciència, al respecte i a la llibertat. El procés ha sigut col·laboratiu, compartit amb menuts i grans, i cada fragment col·locat és part d'una història que representa com a poble. És una escultura que parla, que escolta, que recorda. El trencadís es converteix en una metàfora visual poderosa. La idea que encara que alguna cosa es trenque, pot reconstruir-se i transformar-se en una nova forma de bellesa, una nova forma de mirar. Totes i tots aportem un trosset. Cada trosset, encara que aparentment insignificant per separat, cobra valor quan es col·loca en sentit dins d'un conjunt. El valor simbòlic. Cada tros trencat representa una experiència, una història, una ferida, però junts tots formem una imatge nova, forta i viva. Així com les persones poden reconstruir-se després del dolor, l'art també pot transformar el trencat en una nova obra. El trencadís és un acte de resistència i esperança, una manera de dir, encara que es trenquem, tornem a unir-nos per fer alguna cosa encara més forta. Un espai de reflexió, banquets a l'entrada del centre social. Dos banquets pintats i decorats amb frases es conviden a fer una pausa, a seure's, llegir i pensar. Són bancs senzills que es transformen en altaveus silenciosos d'un missatge col·lectiu. La igualtat comença també des de les coses més quotidianes. Un camí cap a la llibertat. Els escalons, des de la base fins al punt més alt del municipi, dos trams d'escalons s'han pintat amb frases que parlen d'esperança, força i superació. Cada pas és una acció, cada frase un pas cap a una vida lliure de violència. Tallers artístics educatius. Infants, joves i adults han participat en tallers de pintura, estampació, trencadís amb paper, madera i construcció. Totes les activitats han unit art, emoció i aprenentatge. Un espai per expressar, compartir i créixer des de la creativitat i el respecte. Exposició del procés i els materials. Per culminar, s'ha obert una exposició amb fotografies, peces artístiques i materials creats durant tot el projecte. Un recull viu de tot allò que s'ha sembrat: col·laboració, empatia, art i memòria. Un audiovisual participatiu ha reunit veus de tot el poble, persones que han posat rostre i paraula a un missatge clar. Mirar-nos als ulls és una mirada compartida, un crit de comunitat, una obra feta des del cor del poble, una mirada col·lectiva cap a un futur més lliure i igualitari. Mira'm als ulls, mirem-nos als ulls.